En aquest vídeo veurem com relacionar el tipus de variables amb el tipus de gràfic. D'acord? Va sobre l'activitat 3, però ens anirà bé per tot el tema. Tenim tres tipus de variables estadístiques. Les qualitatives, que expressen qualitats, per exemple, el teu color favorit. Les discretes, quantitatives discretes, que expressen, per exemple, el número de fills que té una família. I les quantitatives contínues, aquelles que es poden agrupar en intervals. D'acord? Llavors, el gràfic amb el qual s'expressen les qualitatives generalment és el diagrama de sectors, que a través d'aquesta fórmula troba el número de graus que s'obre aquests quesitos. Les qualitatives discretes s'associa al gràfic de barres, que és aquest tipus, on les barres estan separades, i aquí posa la freqüència en què apareix cada valor, i aquí els valors. I l'histograma, que per distingir-lo veieu que les barres estan enganxades, i aquí el que teniu és el valor mig de cada interval. Anem per parts. Per construir aquests gràfics es necessita fer una cosa que s'anomena taula de freqüències. I simplement és comptar. ¿Vale? És a dir, quantes boles verdes hi ha. O sigui, quanta gent ha contestat que el seu color preferit és el verd. Doncs 1, 2, 3, 4 i 5. D'acord? Aquí apunto 5. Quantes boles vermelles? O sigui, quanta gent ha contestat vermell? 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Quantes blaves? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Quantes grogues? Aquí en primera fila cap, segona 1, 2 i 3. I quantes magenta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. D'acord? Això d'aquí és la freqüència amb què apareix el color verd, la freqüència en què apareix el color vermell, la freqüència en què apareix el color blau, la freqüència en què apareix el color groc i la freqüència en què apareix el color magenta. Després tenim un concepte que és la freqüència acumulada, és a dir, com es va acumulant aquesta freqüència. És a dir, aquí no hi ha res acumulat, és 5. Però aquí tenim 5 acumulat més el 6. Per tant, 5 i 6 és 11. Aquí tenim 11 acumulat més 8. Són 19. Aquí tenim 19 acumulat més 3, que són 22. I aquí tenim 22 acumulats més 7. D'acord? Doncs ens dona 29. Vol dir que ens hem equivocat. Per què? Perquè fixa't, aquí tens 1, 2 i 3 columnes, o files, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10 files. Per tant, tens 30 dades. Aquí t'hauria d'haver donat 30. En alguna de les boles ens hem equivocat comptant. Anem a revisar, ¿vale? De verds n'hi ha 1, 2, 3, 4 i 5. Sembla que les verdes sí que estan ben comptades. Les vermelles tenim 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Les blaves tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I les grogues tinc 1, 2, 3 i les magentes 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Doncs, i 8. No? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Aquest era l'error que teníem, Llavors, us ha de quadrar, si no, és que l'estadística està equivocada, d'acord? O sigui, l'últim número de la freqüència acumulada ha de donar el número de dades, val? I això se li diu N, se li diu el número de dades que hi ha, val? Llavors, recordeu, amb aquesta fórmula traslladàvem, val? Jo vull saber, per exemple, quin és aquest grau, alfa, quan s'obre aquest grau. Doncs la freqüència, agafo la freqüència del magenta, sí? Que és 8, el número total de dades, que és 30, i això em dirà l'angle alfa, entre 360. Sí? Això és una regla de 3, 360 per 8 dividit per 30. Val? Si faig aquest càlcul, 360 per 8 dividit per 30 ens dona 96. Val? I alfa és 360 per 8 dividit per 30. És a dir, alfa és 96. I així tots els altres es calcularien. Val?
Això pel que fa a les variables qualitatives, sí? Que tenen diagrama de sectors. Anem a fer el mateix amb, per exemple, el nombre de fills d'una família. D'acord? Llavors, quants zeros ens han respost a aquesta estadística? 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 zeros. D'acord? Per tant, fixeu-vos que el 0 arribaria fins al 7. D'acord? En aquesta gràfica. Repassem perquè aquí sembla que la barra arriba fins al 6, però sí, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Vale? A l'1, quantes vegades ens respon un fill? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 vegades. D'acord? Per tant, la barra aquesta arriba fins al 8. Sí? Així es fa el gràfic de barres. Quantes vegades ens han respost 2? 1, 2, 3, 4 i 5. D'acord? Quantes vegades ens respon 3? 1, 2, 3, 4, 5 i 6. I quantes vegades ens respon 4? 1, 2, 3 i prou. Llavors anem a revisar si amb la freqüència acumulada això funciona. Tenim 7, tenim 8 i 7 són 15, tenim 15 i 5 són 20, tenim 20 i 6, 26 i 26 i 3, 29. Tampoc quadra. Alguna cosa no hem comptat bé. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Per tant, haurien de ser 30 dades. Alguna hem comptat malament. Anem a revisar. El 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 zeros. Aquesta sembla que sí. El 1 és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 uns. El 2 és 1, 2, 3, 4 i 5 dosos. El 3 està aquí una vegada, 2 vegades, 3, 4, 5, 6 i 7. Aquí, ens faltava aquest d'aquí, 7 i 3. Ens fallava el 3, Veieu que és important, sempre és fàcil cometre un error en això, Hi ha 27 i 3 dona 30, Per tant, les 30 dades estan quadrades, Sempre quan es fa una estadística, el nombre n d'individus als que hem preguntat m'ha de donar a l'última fila de la freqüència acumulada. Val? Llavors, fixeu-vos, aquesta barra és la freqüència en què ha aparegut el 0 i és fins al 7. Bé, aquí hauria d'arribar una mica més amunt, Aquesta barra fins al 8, aquesta barra fins al 5, aquesta barra fins al 7, del 3, que ja veieu que li faltaria potser una mica, i aquesta barra fins al 3. Així es fa el gràfic de barres, Recordeu de separar les barres per no es confondre amb el histograma. I per últim, l'histograma ja el teniu fet, aquesta taula de freqüències. Com es fa? Ara no comptarem quantes vegades es repeteix, per exemple, el 176, sinó que ho agruparem amb intervals. Direm, a veure, com que són moltes dades, farem només 5 intervals. Per exemple, de 150 fins a 160, és a dir, intervals de 10 en 10. Molta atenció, perquè quan jo faig això, 150 fins a 160, aquest símbol vol dir que el 150 està inclòs en aquesta llista. Vale? Aquest sí. Vol dir que el 150 sí. I això vol dir que el 160 no. Vale? Quan teniu una parèntesis vol dir que és des de 150 fins a 160 sense incloure el 160. En canvi sí que inclous el 150. Per tant, fixeu-vos, números entre el 150 i el 160, quants n'hi ha? Doncs hi ha el 154 i el 151. Ho teniu en color vermell. Només n'hi ha 2. D'acord? Números entre 160 i 170. Doncs teniu aquests que hem marcat de verd.
En teniu 7, d'acord? Entre 170 i 180 en teniu 8, entre 180 i 190 en teniu 5, i entre 190 i 200 en teniu 8. Per tant, si aneu acumulant les freqüències, dona 30, hi ha 30 números igual. Recordeu que les variables contínues les vam definir com aquelles que tenien comes. Podrien arribar a ser sense comes, però que estan agrupades per intervals, d'acord? Això són variables contínues. Llavors, a l'histograma, veieu que estan enganxat? I aquí posa 155. Què és això? És el valor intermig entre 150 i 176. Què és 165? És el valor intermig entre 160 i 170, d'acord? Llavors, la barra puja tant com la freqüència. I d'aquesta línia, que és unir els costats mitjos de cada a dalt de les barres, se'n diu polígon de freqüències, d'acord? Polígon de freqüències. I fins aquí el vídeo, espero haver-vos ajudat.